Com cada setmana, els indignats de Cardedeu van fer una cassolada. Aquest passat dia va tocar sortir des de la plaça de Doctor Roman Julià Bonet, però, com sempre, el punt final va ser la plaça Sant Joan. Quan els participants de la cassolada van arribar a la plaça, van trobar-se amb altres indignats que estaven fent pancartes. I és que a partir d'aquest passat dia, tothom qui vulgui pot recollir la seva pancarta per 2 €. Cada pancarta és diferent. Per fer un recompte dels cardedeuencs indignats, totes les pancartes tenen un número. La gent que vulgui pancartes pot passar-la a recollir cada dimecres a partir de les 8 del vespre a la plaça Sant Joan. En l'assemblea setmanal es va decidir que aquesta setmana no celebrarà l'acte el dimecres, sinó el dijous, amb motiu de la manifestació a plaça Catalunya en contra de les retallades. El punt d'inici de la cassolada serà la plaça de la Llibertat, al Poble Sec.